Quines paraules et passen pel cap quan dius Àfrica? Pobresa, malalties, fam, guerres i injustícies. Com veuen els nens els drets humans? Molts no van a l'escola, estan molt mal estimats, no tenen sanitat, sense condicions per viure, amb injustícies, desigualtats, maltractaments... Seu en equip? Portaveu, sisplau. Quines paraules et passen pel cap quan pronuncies la paraula Àfrica? Progressa, subdesarrollat, guerra, multitud, fam... Els drets humans dels nens són malament perquè els nens els obliguen a anar a la guerra des de petits, els exploten, a les noies la fan l'ablació vaginal i que els nens no poden tenir l'elecció, molts pocs poden anar a l'escola. Què paraula et passa per cap quan dius la paraula Àfrica? Desert, calor, arena, països pobres i Egipte. Els nens africans no viuen d'acord amb els drets dels infants, perquè els fan treballar molt, no tenen diner, els maltracta. Quines paraules et passen per cap quan penses en l'Àfrica? Pobresa, desnutrició, desert, sequera i tristesa. Els nens d'Àfrica no tenen res, perquè a l'hàbitat on viuen ha d'haver-hi guerres, ningú fa cas dels seus drets, ni tampoc hi ha recursos per respectar-los. Hola, sóc el Dani, i bueno, crec que vosaltres el que veieu sobre nosaltres a vegades no és veritat, perquè aquí també hi ha pobresa en llocs així com ciutats grans i tal, i que no tot és de color de rosa, també hi ha injustícies, hi ha guerres i també hi ha gent que els hi peguen per als estudis perquè no ho fan bé i bueno, tot això. Hola, me llamo María y en realidad aquí no somos todos ricos. Algunos sí, pero otros no. Hola, jo em dic Anna i el que us volia dir és que nosaltres no tenim tant de temps com vosaltres. Vosaltres teniu temps per fer les vostres coses i tot això. En canvi, nosaltres estem sempre estudiant i el poc temps que ens queda el tenim per sortir, però no tenim gaire temps. Aquí tot està més apretat. Les vacances només tenim... O sigui, tenim totes les vacances concentrades, no tenim tant de temps. Hola, soy de Ecuador y quería decir que aquí no toda la gente la está pasando bien, ¿vale? Porque a veces gente la puede pasar mal y aquí no es que por estudiar, porque suspendas muchas, no es que te animan ni nada, te pueden llegar a castigar o quizás a pegar o hacer cualquier cosa. Y bueno, que espero poder ir algún día para ver el baile y escuchar cómo cantan. Y también quiero decir de que toda la gente no somos racistas y que en algunos países, o en algunas ciudades sí, o algunas personas, pero no todas.